Estem a Girolata, Còrsega, però això ara no és el més important. Aquest vídeo va de navegar, va de viure i d'estimar. Això va de totes les emocions que es poden sentir navegant en un veler, de vells amics i noves coneixences, d'aprendre i de descobrir. Això va de la vida a la mar. Girolata és un poblet preciós, que sembla tret d'un paisatge d'alta muntanya i posat arran d'aigua. És una zona molt remota on ni tan sols hi ha carreteres per arribar al poble. A la platja hi pasturen les vaques i al poble s'hi reuneixen navegants de tot el món que han arribat fins aquí. Girolata és com una petita illa dintre d'una altra illa. Disposa d'un camp de boies per amarrar vaixells. És un lloc preciós i molt recomanable. Nosaltres ara continuarem navegant cap al nord. Volem completar tota la volta a l'illa abans que la Sina ens deixi. Visitarem la preciosa serra d'Escàndola i arribarem fins a la ciutat de Calvi. Però estem convençuts que ben aviat tornarem a Girolata per fer-hi una estada més llarga. It's a little dirty, but and finally you make this. Mira, la serra d'Escàndola. Aquests tons així vermellosos que té. És maca, no? En aquesta serra d'Escàndola, moltes guies turístiques diuen que viuen 2 lleons marins. Se suposa que deuen ser els 2 únics lleons marins que hi ha al Mediterrani, però bueno, vet a saber perquè aquí a Còrsega hi ha moltes llegendes. Tu mira si us veus, ves mirant si us veus. Ja estic pendent, però no veig cap. El saludo què? Saluda, va, a veure. Aquí hi ha unes pedres que semblen escultures i inclús hi ha que estan perfectament arrodonides, amb forats i tal. No sé per què hi ha moltes que em recorden a l'arquitectura de Gaudí.
stubborn eyes, a single bed, staring at the ceiling, slowly lean your head. Put it on my shoulder and I close my eyes, praying for this night to never end. Seen many lovely nights, we started shine as far as I could see. But you'll always be beautiful to me. Seen many lovely nights, we started shine as far as I could see. But you'll always be beautiful, holding close, holding tight. Let the moon slowly take over on the night. The sky has never been clearer than now. Quin susto! Revellata Punta Rossa. Mira, hem arribat a Calvi. Hem anat de Girolata directament aquí a Calvi. I així, relaxadament, en companyia de bons amics i gaudint del viatge, hem arribat a Calvi. Hem menjat, hem rigut i hem fet aquest vídeo. Hem après a gaudir de les petites coses. Ara ens dutxarem i visitarem aquesta preciosa ciutat, però Calvi ja serà motiu pel proper episodi. Si us ha agradat, subscriviu-vos al nostre canal, La Vida Vela, i no oblideu activar les notificacions. Poseu-nos un like i ens faria molta il·lusió que ens deixeu un comentari. Si voleu donar suport als nostres vídeos, visiteu la nostra pàgina a Patreon, patreon.com/lavidavela. Moltes gràcies.